Defensa feminista com a resposta directa, activa i col·lectiva. I escolteu amb atenció aquest llibre. Som entre molt blanc i parets, escriurem la bona nova de les poesies mares. Cantarem vostra cançó, la reclama tots escolta de color de vostra flor, com les aixelles, estimarem les altres, les animals, les senyors, com a poesies mares. Cantarem vostra cançó, i amb el món com a programa, com el món tot nou, no podrem mai més els vostres botons.